En el nostre cel, creiem que tant el coneixement com la cultura es preserven quan es transmeten a les noves generacions. Ho poden demostrar tant a les històries que conten les estrelles al cel com les rondalles a les Illes Balears. Per això, els nostres joves defensaran aquesta proposta. Quina estrella i exoplaneta hem escollit? Hem escollit l'estrella WASP 166 i l'exoplaneta WASP 166b, que es troben a la constel·lació Hydra, i l'exoplaneta es va descobrir el 2019. D'on han tret els noms? Els han tret d'una rondalla mallorquina titulada Nefilet d'Or. Aquesta és la rondalla on s'han inspirat per posar els noms a l'estrella i a l'exoplaneta. Tracta sobre una nina que es diu Catalina que un dia es va trobar pel carrer una serp daurada, però va pensar que era un fil d'or. Se la va dur a casa seva i la va criar. Un dia la serp es va escapar i es va convertir en una serp marina, però li va concedir un do. Cada vegada que ella es pentinés, desprendia del seu cabell or, perles i diamants. Ara vos explicarem les similituds que hem trobat entre la rondalla i els noms. Quin nom hem escollit per l'estrella? El nom de l'estrella és Filet d'Or, perquè la rondalla que hem escollit tracta sobre una serp marina daurada, i l'estrella també és de color daurat. L'estrella es troba a la constel·lació Hydra, que representa la forma d'una serp marina, com la serp Nefilet d'Or. Quin nom hem escollit per a l'exoplaneta? El nom de l'exoplaneta és Catalineta. L'exoplaneta tarda 5 dies a completar la seva òrbita de translació al voltant de la seva estrella. 5 dies allà és un any. Això vol dir que la seva òrbita és molt propera a l'estrella. L'exoplaneta és jove, ja que amb la temperatura tan alta que té i és un planeta gasós, si no fos jove ja s'hagués desintegrat. La Catalineta era una nina petita, com el seu radi orbital i tamany de l'exoplaneta, que és més petit que el de Júpiter. Aquesta ha estat la nostra proposta. Gràcies. Esperem que vos hagi agradat tant com a nosaltres fer aquest projecte. Bon dia a tots. Moltes gràcies. Com heu pogut veure, amb aquesta proposta vàrem aconseguir posar nom a una estrella i un exoplaneta que no són més que la Catalina Nefilet d'Or. Ho vam aconseguir gràcies a que vàrem presentar aquesta proposta cultural a Name Awards 2022. Ara ja fa aquests 3 anys celebrem el 3è aniversari i no només ho vàrem aconseguir gràcies a aquesta proposta, sinó a totes les activitats divulgatives que vàrem fer durant el curs 2022-2023. Aquí segurament reconeixereu alumnes del vostre institut. Tenim en el Col·legi Bisbe Verger avui aquí. També tenim a Cies Joan Alcover. Suma la família Cies Albuaire de Muro. I tenim en connexió a Cies Santa Maria d'Eivissa. Hola, bon dia des d'Eivissa. Bon dia, mos sentiu i mos veus? Sí, us sentim i us veiem perfectament. Perfecte. Bones a tots. I res, prepareu-vos perquè d'aquí una estoneta tots els alumnes, igual que l'any que varen començar, el 2022, varen fer les propostes amb un concurs i va guanyar a Filet d'Or. I en Catalineta, enguany, els alumnes d'aquests instituts també presentaran les seves propostes. Amb tots els alumnes, amb tot l'alumnat, tot el professorat i els membres del jurat. Aquestes interaccions que hem fet durant 3 mesos, en aquest trimestre, tant els alumnes com els professors han fet una feinada i també hem interactuat amb els membres del jurat, que els teniu aquí anomenats. Hem fet 30 propostes enguany. Ha estat tot un rècord, perquè hem fet totes les passes per aconseguir tant la justificació escrita, la justificació audiovisual, que és el mateix que fèiem l'any que vam fer a Name Awards 2022. Llavors, vos explicaré un poc com ho hem fet.
per qui no... Òbviament, vosaltres que esteu aquí ja ho sabeu, però per començar la proposta havíeu de triar un sistema estel·lar. Els sistemes estel·lars havíeu d'anar a cercar a les bases tant de la NASA com de l'ESA i per fer-ho, per tenir aquestes dades, les agències espacials han enviat satèl·lits per damunt l'atmosfera, cercant, per exemple, estrelles com el Sol, amb planetes com la Terra que en revolten aquesta estrella per la zona d'habitabilitat. La zona d'habitabilitat és allà on hi pot haver aigua en estat líquid. Però, clar, a la mateixa trobam moltes altres coses i ho veureu a les propostes que han fet els alumnes d'enguany. Clar, com sabem aquestes característiques? Aquests satèl·lits agafen la llum de l'estrella, veuen com varia en el temps. Aquí tenim en el filet d'or, que està molt pixelada, però és una estrella un poc més gran que el Sol. I quan hi passi una catalineta per davant, igual que passa Venus per davant del Sol, hi ha una baixada d'intensitat lumínica i així sabem les característiques del planeta. Com sabem les de les estrelles? Pels sons que ens envien. Aquest so no és res més que una filet d'or que ens diu som aquí, tenc aquesta massa, tenc aquest radi. I així poden conèixer les característiques del sistema estel·lar. I això ho han aprofitat els alumnes per relacionar-ho amb diferents temàtiques de les Illes Balears. No hi ha una temàtica més balear, per exemple, que les rondalles, però no només les rondalles mallorquines. Enguany, per exemple, tenim aquest fullet d'aquí, que és el familiar, ho ha presentat més d'un grup d'Eivissa, i és un fullet que sempre ha d'estar fent feines, sempre l'has de comanar feines, perquè si no van al teu rebost i se menja tot el menjar, no te deixa res. Després, els eivissencs m'ho poden dir si ho he dit malament o no. També tenim flora i fauna típiques de les illes, com per exemple la flor de l'ametler, o diversos insectes que van a les flors de les nostres illes, també les sargantanes, el boig, etc. Se nota que estem en unes illes, hi ha hagut diverses propostes que proposaven diversos illots que hi ha en el nostre arxipèlag, també les embarcacions que empram per anar a aquestes illes, típiques de la nostra cultura, com són el llaüt, la barca de pau, etc. I no només l'orografia relacionada amb la mar, també tenim la Serra de Tramuntana, una de les propostes. Però enguany els membres del jurat han bevat molt perquè ens han fet propostes que inclouen aquestes encimades, que siguin encimades llises, de crema, de cabell d'àngel, tenim bunyols per menjar, bunyols estel·lars per menjar el dia de les verges. També tenim sobrassada. Els eivissencs ens han mostrat a fer panellets. Jo no n'he menjat mai, però ens han posat fins i tot la recepta, així que podré aprofitar per fer-ne qualcun. I també tenim unes galletes belgues, que m'ho direu, galletes belgues, perquè tenen a veure amb la cultura mallorquina, però vos aprofit per contar-vos que també hi ha hagut propostes en la cultura i la tradició de la dansa, la música, el ball. Ens han agradat molt fer totes aquestes propostes, veure-les i no només, com heu vist, també n'hi ha fetes amb intel·ligència artificial. Enguany és el primer any que ens hem donat compte, per almenys, que heu emprat la intel·ligència artificial, però també heu fet propostes manuals, amb art, maquetes, que a més podreu veure, si tot va bé, el 11 d'abril a Palma farem una exposició amb l'editorial Nova Moll i tenim preciositats com aquestes. I volia fer un incís en aquestes propostes que podeu veure aquí, Estrelles Dolces. Cada any tenim les propostes que les fem en català o castellà i els traduïm
en anglès, els subtítols en anglès, però enguany tenim un idioma nou, que és el llenguatge de signes. Aquest grup ha passat tota la proposta al llenguatge de signes. Llavors, per favor, un gran aplaudiment per tots vosaltres. Heu fet una feinada i vos ho agraïm molt, molt, molt. I ara sí, els membres del jurat han tingut una feina molt difícil perquè d'aquestes 30 propostes n'han hagut de triar 6 i després també, a part d'aquestes finalistes, també premiam 2 de les 3 categories, que ara els membres del jurat vos explicaran un poc de què van aquestes categories. Moltes gràcies a tots per ser aquí. Tenim per una banda Amèlia Ortiz, de la Universitat de València. Hola, bon dia a tots. Tenim Àlex Viñuales, de la Universitat de les Illes Balears. Bon dia. Tenim Belén López Martí, de la Universitat Sant Pablo. Bon dia. I Albert Domingo Grau, del Centre d'Astrobiologia. Bon dia a tothom. L'ho dit, moltes gràcies per ser aquí. Com hem vist, hem tingut unes 30 propostes enguany per analitzar i hem hagut de fer aquesta tria d'elles, els finalistes, triar aquesta menció artística i científica. Ens podeu explicar un poc com ha estat enguany fer aquesta feina? Bé, jo sí que voldria començar dient una mica que sí, quan he vist quantes propostes n'hi havia per analitzar, per avaluar, que, Déu meu, quina feinada, però també quina qualitat, quina creativitat que li heu posat. Bé, hem estat molt contents amb tota la feina que heu fet, de cercar informació, de posar-ho tot junt, i també dir que, a part d'aquesta tota la qualitat que hi heu posat, de totes les propostes, també els que ara mateix estem lluny de les illes, quina gana que mos heu fet amb tant de dolços, de tantes coses guapes, animals, flors, illes, paisatges, increïble. Moltes gràcies a tots per tota la feina que heu posat. Bé, ara, Sebastià, crec que si vols podem explicar un poquet en què han consistit els premis, les mencions. Bé, doncs com tots sabeu, tenim 3 tipus de premis, 2 mencions i una votació popular. Per una part doncs, tenim el que diem la menció artística, que són aquelles propostes que, òbviament, són també científicament correctes, però han mostrat una qualitat artística, una imaginació, diguem, més enllà del que un esperaria, inclús. És a dir, han arribat a una creació artística important. Per altra banda, tenim la menció científica, que ja reconeixem, diguem, aquella feina d'investigació, de recerca, que han posat en aquestes, que ha donat lloc a la proposta en si, que és una ciència molt rigorosa, uns detalls científics molt més enllà de la resta de propostes. Bàsicament, a la rigorositat científica. I, finalment, tindrem també la votació popular, que fareu tots vosaltres i tothom que vulgui connectar-se remotament, en el final quan ja hi heu fet les presentacions, i donarem després, quan tanquem les votacions, nosaltres recomptarem tots els vots i donarem el resultat en aquesta votació popular. Molt bé, moltes gràcies per fer un aplaudiment per membres del jurat. I ara ha arribat el moment de les vostres defenses. Ara vos aniré dient per nom de grup
Pujareu, tindreu 3 minutets per fer la vostra defensa i el primer grup que pujarà serà el so de la terra. Teniu 3 minutets, després posarem el vídeo. Bon dia, som na Tiara i n'Olaya i som el grup del So de la Terra i vos presentarem la nostra proposta. He escollit Signeus perquè està vinculat a diverses llegendes, però totes tenen una cosa en comú: la transformació amb l'amor, l'art. Després, Signeus era un jove molt unit a la música, però després d'una gran tragèdia es va convertir en cigne i els déus el varen situar al cel com a constel·lació i així el seu gran cant va quedar eternitzat entre les estrelles. El sistema HT 187-123 es pot interpretar amb una expressió còsmica del mite. La xeremia, l'estrella principal i central, l'ala vital que sosté tota la composició. El flabiol representa les melodies vives i emocionals d'aquelles notes agudes que expressen alegria. I el tamborí simbolitza els pols profunds i inconstants del destí. El sistema HD 187-123 es mou per la galàxia de forma de sinfonia eterna que el que fa és que cada planeta tingui la seva funció i cada òrbita tingui una nota dins el gran cant de l'univers. De forma que la llegenda de Signeus, la música tradicional mallorquina i l'astronomia s'uneixin en una mateixa narració, l'harmonia que neix del moviment i esdevé eternament entre les estrelles. Moltes gràcies. Bon dia, nosaltres som Llucia, la Tiara i n'Olaya i som el grup del So de la Terra i ara us presentarem el nostre vídeo. La nostra proposta uneix astronomia, mitologia i cultura mallorquina. Hem triat 3 noms molt especials de la música tradicional de Mallorca: la xeremia, el flabiol i el tamborí. Està vinculat a diverses llegendes. Signeus és un jove molt unit a la música i el cant. Després de patir una gran pèrdua, el seu dolor es transforma en un cant tan bell i trist que els déus decideixen convertir-lo al cigne i col·locar-lo al cel com a constel·lació. El sistema que hem triat és HD 187-123, un sistema amb una estrella i 2 planetes. Hem imaginat aquest sistema com una composició musical dins l'univers. L'estrella central del sistema seria xeremia. La xeremia és un dels instruments més representatius de la música tradicional mallorquina. El seu so és potent, profund i ple de caràcter. En el nostre sistema simbòlic, xeremia seria la font del cant primordial, l'ala vital que dona energia i sentit a tota la composició del sistema. Com l'instrument que guia moltes de les melodies tradicionals, l'estrella guia els planetes amb la seva gravetat. El planeta HD 187-123b passaria a dir-se flabiol. El flabiol és un instrument petit però molt expressiu, capaç de crear melodies vives, ràpides i alegres. Aquest planeta té una òrbita molt propera i ràpida. El planeta HD 187-123c passaria a dir-se tamborí. El tamborí acompanya sovint el flabiol i marca el ritme profund i constant de la música. Si ajuntam tots aquests elements, el sistema es converteix en una simfonia de l'univers. Xeremia és la font del so, el flabiol és la melodia viva i el tamborí és el ritme profund. D'aquesta manera, la mitologia grega, l'astronomia i la cultura mallorquina es troben en una mateixa història, la història de l'harmonia que neix del moviment i esdevé eterna entre les estrelles. Moltes gràcies. Enhorabona per aquesta proposta. També ara és el torn de criatures mallorquines.
Bon dia a tots i totes. Avui no només venim a presentar-vos una idea, sinó que també venim a recordar-vos d'on som i la nostra identitat. Els pobles de les nostres illes sempre han estat al nostre voltant, així com les seves rondalles i criatures. I per això la nostra idea principal és criatures mallorquines. Nosaltres volem commemorar una figura que ha estat present en les nostres vides des que érem molt petites. Volem commemorar tots aquells moments que hem viscut de la mà dels nostres padrins. Volem commemorar la nostra cultura i tot el que la representa. Per això, avui, la nostra idea principal és el rondaller, fent homenatge a tots els records, la cultura i la nostra identitat com a illes. Moltes gràcies. Bon dia a tots i totes. Nosaltres som na Laia, na Catalina, na Júlia, na Andreu i na Andrés. I avui vos volia proposar el nostre tema, anomenat Criatures Mallorquines. Hem elegit aquest tema per commemorar la nostra cultura i els pobles de les nostres illes. El sistema que hem elegit és el Kepler 194, que consisteix en una estrella i 3 exoplanetes. La nostra estrella serà el rondaller, simulant quan aquest venia als pobles i els contava els nits les rondalles. Era com si la màgia i les criatures l'envoltessin. L'exoplaneta Kepler 194b és la més propera estrella. Per aquest han decidit anomenar-lo Àguila Flau Romanial, ja que aquesta rondalla era coneguda arreu de les illes. Així també, després de calcular la seva velocitat, han pogut afirmar que és el més ràpid de tots, així com l'àguila. L'exoplaneta Kepler 194c és el que està situat enmig. Aquest l'anomenarem Mopis. El Mopis era una criatura que s'amagava entre les herbes dels camps dels nins dels pobles i aquests els anaven a cercar. El planeta està situat enmig, com si estigués amagat, igual que el Mopis, per això s'anomenarà així. Per finalitzar, l'exoplaneta Kepler 194d han decidit anomenar-lo Drauta na Coca. Aquest era un drac que vigilava tot el poble des de les canyeries d'allà. Per això han decidit anomenar-lo així, com si estigués vigilant dels altres exoplanetes. També feia molta por, per això és el més allunyat de com els nins del poble. Moltes gràcies a tots i espero que vos agradi la nostra iniciativa. Enhorabona també per aquesta proposta i ara passarem als grups de Santa Maria d'Eivissa. Bon dia, perfecte. I ara toquen els pescadors. Endavant, teniu 3 minutets. Hola, bon dia. A primer de tots, nosaltres som Iker, Jorge, Jonathan i Jordi, i nosaltres som el grup dels pescadors. Avui anem a presentar el nostre treball centrat en el sistema exoplanetari Kepler 432. Primer tenim l'estrella, que és una gegant vermella, bastant impressionant, i en aquest sistema hi ha una altra segona estrella, que és molt misteriosa i molt més allunyada, a uns 750 unitats astronòmiques del sistema, més o menys. És una que no sol passar, però és molt interessant descobrir-ho. I no sap molta més informació sobre ella. Ara el meu company seguirà. Jo vaig a parlar de les característiques més importants dels exoplanetes. Començaré per el Kepler 432b. És un gegant gasós i té una temperatura extrema d'entre 500 i 1.000 graus de temperatura. El seu període orbital és de 52 dies terrestres i té un destí molt tràgic perquè serà envellit per l'estrella en menys de 200 milions d'anys. Per altra banda, tenim el Kepler 432c. També és un gegant gasós, però és molt més fred. Té una òrbita molt el·líptica i el seu any és molt llarg, és molt llarg, concretament uns 406 dies terrestres. Ara començarà el meu company a crear. Nosotros hemos escogido la rondalla del Quimet y el Gran Peix. Se tracta d'en Quimet, que era un amic pescador que vivia amb la seva mare a la pobresa i una nit ens veu necessitat i surt a pescar. A la badia es ve un peix gegant encollat entre dues roques, ferit, i Quim, en vez de deixar-lo, l'ajuda. I amb això, Quim decideix ajudar-lo, pues, ha sortit bé i l'ha ajudat
el peix s'ha navegat per la mar i en Quim s'ha anat a la seva casa satisfet per salvar la vida del peix en vez de deixar-lo ahí morir. Ara continua el meu company Jorge. Finalment, hem creat una relació d'aquests dos temes. L'estrella principal, que és el 432, l'associem a les roques on el gran peix està estancat. L'anomenarem Sacareta. Sacareta és una platja amb diverses cases de pescadors i moltes roques. La segona estrella, Kepler 432, B majúscula, que està bastant allunyada, és bastant misteriosa, l'anomenarem Mare, per la mare d'en Quimet. L'exoplaneta Kepler 432, B minúscula, que està sent engolit per l'estrella principal a causa de la seva òrbita, l'anomenarem el Gran Peix. I per últim, Kepler 432, C minúscula, que està associat amb en Quimet o Quim, perquè la seva òrbita és bastant lenta i està bastant allunyada. Aquesta és la documentació. Moltes gràcies. Pescadors, compost per Akram, Jorge, Iker i jo, en Jordi. I avui anem a presentar la nostra idea. Hem escollit el sistema exoplanetari Kepler 432. L'estrella d'aquest sistema és Kepler 432. Aquestes són les característiques del Kepler 432. Aquesta és la segona estrella del sistema que està molt lluny i no es sap molta informació sobre ella. Aquest sistema té dos exoplanetes. El Kepler 432b té aquestes característiques i el més important és que serà engollit per l'estrella en menys de 200 milions d'anys. I aquestes són les característiques del Kepler 432c. La rondalla amb la que associem aquest sistema és la de el pescador Quimet i el gran peix. Quimet, un humil pescador de Santa Eulàlia que viu a la pobresa amb la seva mare. Es veu obligat a sortir a pescar una nit per necessitat. A la badia descobreix un peix gegant encallat i ferit entre les roques. Mogut per la compassió en lloc de la cobdícia, decideix ajudar-lo, alimentar i esperar pacientment la marea alta per alliberar-lo. Finalment, el peix aconsegueix tornar a les profunditats i Quimet torna a casa amb les mans buides, però satisfet per haver salvat la vida d'un animal. Aquestes són les relacions que hem pensat. Aquesta estrella es dirà Sacaleta, una platja amb moltes roques i cases de pescadors, igual que la casa del pescador Quimet. Associem l'estrella del sistema amb les roques on s'atura el gran peix. Aquesta estrella destruirà l'exoplaneta associat amb el peix. Això representarà quan el peix s'encaixa amb les roques i es comença a morir. Es dirà Mare i l'associarem amb ella. La mare d'en Quimet és una dona molt major que viu amb ell bastant lluny d'on es trobava el gran peix. Tant l'estrella com la mare són entitats misterioses. No se sap molt sobre ells. Aquesta estrella està molt lluny del sistema, igual que la mare i el gran peix. Associem aquest exoplaneta amb el gran peix. El peix viu per una zona propera a les roques i dona voltes fins al dia que es quedi enganxat en aquestes. Això es representa amb l'òrbita de l'exoplaneta, la qual és una òrbita que fa que s'apropi molt a l'estrella. En anys, l'exoplaneta serà engollit per l'estrella, com el peix per les roques. Associem aquest exoplaneta amb en Quimet. La seva òrbita representa la zona on viu Quimet i el període orbital és més lent al ser en Quimet caminant. Un dia veurà com l'altre exoplaneta és engollit, com en Quimet quan troba el peix morint a les roques. Aquí podem veure el moviment que fan a l'orbitar aquests exoplanetes. I aquesta és la nostra idea. Desitgem que us hagi agradat. Moltes gràcies. Adeu. Moltes gràcies als pescadors per aquesta proposta i ara seguim amb Eivissa amb el grup de Les Ombres del Vedrà. Un aplaudiment també. Bon dia, nosaltres som la Daniela i Nainoa i jo, la Serena, i juntes som les Ombres del Vedrà. Hem basat la nostra proposta
amb la llegenda del gegant d'Esvedra, que és una llegenda molt típica de la nostra illa. Comencem amb els exoplanetes i el sistema planetari. Ens hem basat en l'arc de 33.142 i que es confon d'una estrella expandida que està a punt de morir. La pròpia estrella seria el gegant i té un exoplaneta molt a prop, que és la de 42D, que representaria els pols que diuen els Joanet al gegant perquè s'adormi i es mor. El propi exoplaneta que està a prop també mor junt amb l'estrella, però els altres dos sí que sobreviven. I res més, aquesta seria la nostra proposta. Esperem que us hagi agradat. Moltes gràcies per escoltar-nos. Bon dia, nosaltres som Daniela, Selena, Erika, Ainhoa i Lucía. I juntes som les Ombres d'Esvedra i anem a presentar el nostre projecte sobre el nostre cel. Hem triat l'exoplaneta HD 33.142 per a la nostra proposta. Comencem amb les característiques dels exoplanetes. Primer anem amb l'exoplaneta HD 33.142b. Ara, amb les característiques de l'exoplaneta HD 33.142c. Per últim, les característiques de l'exoplaneta HD 33142d. A continuació, les característiques de l'estrella. Seguidament, explicarem la llegenda del gegant d'Esvedra. Hem escollit la llegenda d'Esvedra per al nostre treball, que és molt típica de la nostra illa. Aquesta llegenda comença amb una família formada per un pare, una mare i dos germans, en Joanet i Antoniet, que vivien a Caladort, a la playa d'Esvedra. El pare estava greument malalt i aquests germans volien aconseguir el fonoll marí, una planta que només es trobava a Esvedra, per ajudar al seu pare i salvar-lo de la malaltia. Els nens van arribar a Esvedra i es van trobar amb un gegant que va capturar a Antoniet. Li va dir a en Joanet que, si volia que alliberés al seu germà, havia d'anar a pescar i aconseguir tots els polps que pogués, perquè si no ho feia es menjaria Antoniet. En Joanet va pescar tots els polps que va poder, però va tenir una idea, amagar un eriçó marí dins de cada pop. Així, quan el gegant es va menjar tots els polps, les pues de l'animal li van provocar un mal de panxa insuportable i es va anar a dormir. Llavors, els germans van aprofitar per lligar-li els peus i les mans, agafar el remei i ofegar al gegant. Ara explicarem quina relació hi ha entre els exoplanetes i l'estrella, en comparació amb la llegenda del gegant. El gegant d'Esvedra. Aquest personatge és representat com l'estrella. L'estrella és orbitada per 3 planetes mentre està a punt de morir, simbolitzant la mort del gegant dins de la llegenda. En morir, absorbeix el planeta més proper, HD 33.142d, que simbolitza els pops. Els pops són representats per l'exoplaneta HD 33.142d i quan mor l'estrella, simulant la mort del gegant, també desapareixen, igual que els pops que són utilitzats per enganyar-lo. A conseqüència de la mort de l'estrella, l'exoplaneta també desapareix. Toniet és el germà de Joan. Va anar a Esvedra a cercar el fonoll marí i va ser atrapat pel gegant. Simbolitza l'exoplaneta HD 33.142c. I finalment, en Joanet, que és el germà d'Antoni, va alliberar el seu germà i simbolitza l'exoplaneta HD 33.142b. Fins aquí el nostre treball sobre la llegenda del gegant d'Esvedra. Nosaltres som les Ombres d'Esvedra i esperem que hagueu gaudit al màxim d'aquest projecte, que és el resultat d'una anàlisi rigorosa i d'un diàleg constant. Aquesta és la nostra proposta per al nostre cel. Esperem que us hagi agradat. Gràcies per la vostra atenció. Adeu! Enhorabona també a les Ombres d'Esvedra i ara el següent grup per pujar aquí en el teatre, en l'escenari, són a les Estepes Estel·lars. Qualque vegada heu mirat el cel i heu pensat que els estels també podien contar històries de la Terra? I si vos diguéssim que una petita flor de les Illes Balears pot viatjar milions de quilòmetres fins a arribar a un nou sistema estel·lar? Avui no només vos presentam un nom, vos presentam una connexió entre les nostres illes, la nostra cultura i tot l'univers. Un sistema on es junta la ciència i la natura, una flor que es converteix en estrella.
Hem elegit el sistema Kepler 444 i hem elegit tota una sèrie de flors que són les estepes, i n'hi ha molt de diferents tipus, principalment l'estepa joana. I fins aquí la nostra proposta. Nosaltres som el grup Estepes Estel·lars. Moltes gràcies. Nosaltres som el grup Estepes Estel·lars, format per la Caterina, la Carlo, l'Aina, la Marina i la Martina. I avui vos presentarem la nostra proposta. El sistema que hem elegit és Kepler 444, protagonitzat per una estrella K0 una mica més petita que el Sol. Tot i que ja té una designació de catàleg, no té un nom popular o mitològic assignat. Hem triat aquest sistema ja que aquest compleix les característiques que havíem establert prèviament. El nostre tema es basa en la flora balear, més concretament en l'estepa joana, Hipericum balearicum, una de les plantes emblemàtiques de les Illes Balears. És un vell arbust endèmic relativament freqüent a les terres de tramuntana, menys freqüent a les altres illes. Aquesta flor consta de 5 pètals, 5 estes i 5 estigmes, el que ens va semblar molt curiós a causa del fet que nosaltres som 5 persones del grup. A més, la forma consta de 5 pètals que recorden a un dibuix típic d'una estrella de 5 puntes, i el color, un groc estrident que crida l'atenció de manera instantània, també ens fa pensar en la típica estrella dels dibuixos, i és per això i els fets anteriors que han volgut elegir un sistema que consti d'una estrella i 5 planetes que l'orbitin. La nostra idea és representar cada un dels planetes com un tipus d'estepa, i a més, com un pètal de l'estepa principal, on l'estrella del sistema simbolitza el nucli de la flor. La gran part d'aquestes característiques concorden amb les del sistema Kepler 444. Un exemple és el color. L'estepa joana i l'estrella Kepler 444 comparteixen el seu color daurat. Així mateix, el fet que tingui 5 planetes en òrbita confirmats, Kepler 444b, c, d, e i f, ens permet dur a terme la nostra idea de relacionar-los amb pètals i al mateix temps anomenar-los com un tipus diferent d'estepa cadascun. Les estepes que hem elegit per anomenar els planetes són l'estepa negra, l'estepa blanca, l'estepa borrera, L'estepa ladenífera, l'estepa menorquina. A més, per anomenar altres planetes que es puguin descobrir al sistema Kepler 444 en el futur, tenim altres opcions com l'estepa crespa. I aquesta és la nostra proposta del nostre grup, anomenat Estepes Estel·lars. I ara, bé, enhorabona també a les estepes estel·lars, i per acabar tenim el grup Les Pageses. Per aquí davant, si podeu. Bon dia a tots i a totes. Nosaltres som el grup de les Pageses, compost per na Maria José, na Maria Neus, na Angie i na Neus. I avui vos venim a presentar la nostra proposta sobre el sistema exoplanetari Kepler 62. La nostra idea inicial era pensar en algo dolç com la música, fins que vàrem arribar a la conclusió de que no hi havia res millor que relacionar la nostra cultura amb les pageses. Kepler 62 és un sistema exoplanetari compost per 5 exoplanetes i una estrella. 4 dels exoplanetes estan formats per matèria rocosa i un d'ells amb la seva atmosfera composta bàsicament per hidrogen i heli. La nostra proposta consisteix en reviure la cultura mallorquina a través de balls i instruments que s'estan perdent. Començarem per l'estrella, que és l'instrument clau del ball, i continuarem amb els exoplanetes amb noms referents de pagesos i pageses de rondalles mallorquines. Volem agrair principalment al nostre professor de Física i Química i Matemàtiques i a en Sebastià, que ens han donat l'oportunitat de participar en aquest projecte que ens ha fet tanta il·lusió. Esperam que la nostra proposta us faci retornar al passat i recordar la nostra cultura. Hola, nosaltres som les Pageses i avui farem un petit viatge per a l'espai. Mirarem cap al cel per imaginar com podria ser un sistema exoplanetari. Amb una estrella i uns exoplanetes que es mouen sense xocar, girant al seu voltant com si fos una gran dansa. Nosaltres vivim al sistema solar, però a l'univers hi ha molts altres sistemes exoplanetaris. I avui vos venim a presentar i explicar la nostra proposta del sistema exoplanetari Kepler 62!
Kepler 62 és un sistema exoplanetari que consta de 5 exoplanetes i una estrella. La nostra proposta consisteix en reviure la cultura mallorquina a través de balls i instruments. Hem denominat a l'estrella Kepler 62 Chimbomba, que té una massa de 0,69 vegades el nostre Sol. Per tant, és una mica més petita. Ara es cantarem els mateixos planetes que ens contaran qui són dins aquesta gran dansa. Jo som en Pere Bambu, el planeta Kepler 62b. Som el més proper a la Chimbomba i gira al seu voltant amb força i energia. Vai ben a prop perquè no es perdi mai l'essència d'aquest ball mallorquí. Jo som na Joana, el planeta Kepler 62c. Gir darrere en Parabambu i aporta al ball un toc màgic i elegant, com si cada passa fos una petita espurna dins l'univers. Jo som na Ruixà Mantells, el planeta Kepler 62d. Som un planeta diferent, amb una atmosfera d'hidrogen i heli, i em moc lleugerament, quasi com el vent que acompanya la música. Jo som na Magraneta, el planeta Kepler 62e. Ball amb força i constància, mantenint el ritme i l'ordre de la dansa perquè tots els planetes puguin seguir girant en harmonia. I jo som en Joan Desfabiol, el planeta Kepler 62F. Som el que gira més enfora, però mentre ball també toca el fabiol. Aquesta proposta volem demostrar que la ciència i la cultura també poden ballar juntes. Igual que els planetes giren al voltant de la seva estrella en perfecte equilibri, les nostres tradicions giren al voltant de la música, la festa i la identitat del nostre poble. D'aquesta manera, el nostre sistema exoplanetari no només explica l'univers, sinó que també conta una petita història de Mallorca, de la seva música i dels seus balls que han passat de generació en generació. Moltes gràcies per escoltar-nos i per acompanyar-nos en aquest petit viatge entre estrelles, tradicions i cultura mallorquina. Esperam que la nostra proposta us hagi fet imaginar que fins i tot a milions de quilòmetres de distància també podria sonar una ximbomba marcant el ritme d'una gran dansa a l'univers. I com heu pogut veure, mos ha costat molt en els membres de jurat fer una selecció perquè les propostes enguany han estat excepcionals i ha arribat el moment de les votacions. Per votar podeu anar a la nostra pàgina web i veureu aquesta justament l'any passat, però si feis un poc per avall trobareu aquestes dues icones. L'icona de la dreta, que és una mà pitjant un telèfon mòbil, aquí trobareu el formulari per votar. El formulari serà per escut en aquest, que ara mateix està tancat, però quan vos ho digui ja podreu votar. Tindrà aquesta pinta. Tindreu les columnes... Tindreu les columnes... Perdoneu. A les columnes tindreu les diferents propostes i heu de triar una d'elles per la que més vos ha agradat, després la següent i una altra, les tres que més vos han agradat més. Per poder votar necessitareu un compte de correu electrònic, posar aquesta compte i no podeu votar a una mateixa les tres propostes. Heu de votar alguna com això, diríem, la que més vos ha agradat, una altra i una altra. I no podeu deixar-ne cap fila buida, sempre n'heu de triar qualcuna. I quan hagueu enviat la vostra proposta, vos sortirà una cosa com aquesta. I de res, moltes gràcies a tots per fer això i que comencin les votacions. Vet aquí que una vegada hi havia un pròsper regne, ple de racons màgics, bressolat per la mà, acaronat pel sol. Malgrat totes les qualitats de la terra, diràs i no tornaràs, les tenebres l'amenaçaven. S'ubicava al costat d'una entrada tenebrosa, que baixava i baixava fins al cor de l'infern. Per això, dia sí, dia també, els dimonis s'acampaven al seu aire, i en feien una darrere l'altra. Units contra el poder omnipresent del dimoni, els herois s'embarcaren en una aventura per restablir l'equilibri i el benestar del regne.
Ara, les rondalles també es juguen. Iràs i no tornaràs és un joc de taula cooperatiu per entre 2 i 4 jugadors a partir de 12 anys. Les partides tenen una durada aproximada d'1 hora. Primer, triau una rondalla. Cada jugador ha de triar, també, el seu heroi. Componeu les 20 caselles del mapa, llegiu la primera carta de la rondalla i comenceu a jugar. Durant el torn, els herois podeu fer 2 accions. Després, heu d'agafar una carta de la baralla del dimoni, llegir-la i aplicar-ne els efectes. Les proves de rondalla i els balls amb el dimoni són de diferents tipus. Per superar-los, haureu de tirar els daus de virtut. Cada vegada que perdeu una tirada de virtut, el comptador d'animeta s'avançarà una posició. Si el comptador arriba a la posició final, el dimoni guanya la partida. Si aconseguiu completar totes les proves de les cartes de rondalla, la guanyareu vosaltres. Dinoludens presenta Infernal, un joc endimoniat. Lucifer ha desaparegut sense deixar rastre. Entre la resta de prínceps infernals s'ha desfermat una lluita ferotge per decidir qui serà el nou rei de l'infern. Teniu el que cal per imposar-vos en aquesta competició diabòlica i usurpar la corona? Infernal és un joc de cartes, ràpid, estratègic, amb un humor satíric i irreverent. És un joc competitiu per entre 2 i 4 jugadors a partir de 8 anys i de 20 minuts de durada. El tron de l'infern t'espera, si t'hi atreveixes.
planetes. És un joc de paraules en dau i rondalles. M'he copiat la idea un poc d'uns irlandesos que han fet Story Cubes, que són contes històries, i jo vaig dir, bueno, i per què no feim els nostres? Varen fer una extracció estadística de la lectura de les rondalles de quins éssers fantàstics, escenaris, artefactes, personatges humans i personatges en càrrega dramàtica, i aquestes sis categories els van posar les que més sortien i han fet aquest joquet. Agafes les coses d'arrel i llavors tu fas la teva rondalla. Per això hem oferit un recurs web que tu pots aprendre moltes coses de les rondalles i després aplicar-les com vulguis. Fas una rondalla nova, però té hagut de rondalla. No he somiat mai en ser un pirata. Ser lliure, beure rom com si no hi hagués un demà i acabar trobant un tresor que te converteixi en el rei de tots els pirates. Avui t'explic per què aquest és el joc que tot d'un el tregui. Acabaràs com un senyor corsari. El seu punt més fort és lo fàcil que és d'entendre. El teu objectiu és trobar el lloc de les roquetes i coronar-te com a rei de tots els pirates. Per això cada jugador escull o rep aleatòriament una carta de personatge. I aquí és on per jo el joc brilla més fort perquè tens a tots els personatges més importants del llegendari de pirateria illenca. Tens a les valentes dones de Cantamany, el temut Targut Reis, el corsari Antoni Barceló, l'heroi Antoni Riquer i el temible Barbarossa, el corsari otomà que va resar a Menorca l'any 1558. Amb ells, com és clàssic en aquest tipus de joc, podràs explotar les seves habilitats úniques per fer que es vendes a partida bufi en el teu favor. Després, cada jugador rep 7 cartes de ruta. En el teu torn, hauràs de jugar una carta que combini amb la darrera carta revelada. És a dir, una amb el següent nombre amb ordre ascendent o una del mateix coll, del mateix color, que representa la mateixa illa. Però alerta, que hi ha cartes especials que poden enfonsar la teva partida. El joc de taula en català que avui us recomano és Iràs i no tornaràs. Estem davant d'un joc de taula cooperatiu on els jugadors assumiu el paper d'herois de les rondalles. Heu d'investigar el mapa, recol·lectar recursos, aconseguir penyores i resoldre els entrebancs que el dimoni us interposa per tal de completar la rondalla i així guanyar la partida. Durant la preparació haureu d'escollir una baralla de cartes d'una rondalla. Aquestes cartes són l'eix central de la partida, determinen la posició al mapa, la història i les proves que han de resoldre els herois. Cada rondalla consta de 3 capítols. En cada capítol els jugadors hauran de resoldre diverses proves. Bé, poden ser entregar recursos, resoldre proves de virtut o una combinació de les dues. Doncs, per complir aquestes proves, els jugadors es tornaran en sentit horari. En cada torn els jugadors podran fer 2 accions. Aquestes accions són explorar, girarem una lloseta inexplorada adjacent al personatge del jugador. Caminar, mourem el fitxer al personatge en una lloseta explorada. Recol·lectar, obtindrem el recurs del tipus indicat en la ubicació on ens trobem. Intercanviar, ens poden intercanviar recursos i o penyores amb els jugadors que estiguin a la mateixa ubicació o que estiguin en una ubicació adjacent. Com fetes les accions, el jugador activa de robar la primera carta de dimoni i aplicar els seus efectes catastròfics. En tots els casos, els jugadors hauran de fer front a dificultats que poden superar-les llançant els daus de coratge, gin i seny. Anirem vivint aventures i la partida finalitzarà en fracàs si el comptador d'animetes es troba a la posició final i els jugadors perden una prova de virtut. En canvi, la partida acaba en victòria si els herois completen totes les tasques de les cartes de rondalla. Fins aquí Iràs i no tornaràs, una magnífica recreació de les rondalles mallorquines. Vos volia presentar ara en David Galadí. David Galadí és professor de la Universitat de Còrdova. Ell se va llicenciar en astrofísica a la Universitat de Barcelona. Va fer feina amb cúmuls estel·lars i no només és un bon investigador, sinó també és un gran divulgador. Ell és coordinador del Nodo Nacional
de la Unió Astronòmica Internacional, ha fet feina, per exemple, en temes de contaminació lumínica, que és un aspecte que ens agradaria també tractar en aquests aniversaris, però enguany el tenim aquí perquè serà l'eclipse del segle a Balears aquest estiu, i també ens agradaria que ell forma part de la Comissió Nacional de l'Eclipse i ens parlarà no només de l'eclipse d'enguany, sinó també del trio ibèrico d'eclipses. Bé, moltes gràcies i un fort aplaudiment per en David Caladi. Gràcies, Sebastià, per la presentació. Jo puc dir que sempre estic encantat de col·laborar i d'anar allà a Balears, encara que sigui virtualment. Ja hi aniré més endavant perquè, per exemple, l'eclipsi aquest de l'agost el penso veure des d'allà. Ara comentarem com i de quina manera. I també, home, jo estic encantat de participar en aquest aniversari de Nafilet d'Or al firmament, no? Perquè d'una manera o d'una altra, des de l'Oficina de Divulgació de la Unió Astronòmica Internacional per Espanya també hi vaig estar involucrat. I d'altra banda, clar, nosaltres a la Comissió Científica i Assessora del Trio d'Eclipsis tenim aquesta mascota que és un lynx i no està malament que l'ajuntem amb Nafilet d'Or, no? Que és una serp. Així que tot va d'animalets avui. Efectivament, com ha dit en Sebastià, tenim un trio d'eclipsis de sol el 12 d'agost del 26, que serà un eclipsi total, el 2 d'agost del 27, que també serà total, i finalment, fi de festa, 26 de gener del 28, un eclipsi anular. Ara veurem què és tot això, perquè potser primer convindria comentar què són els eclipsis de lluna i de sol, tot i que estem parlant ara d'eclipsis de sol. Aquest trio d'eclipsis és eclipsis solars. I un eclipsi de sol consisteix que la lluna passa per davant del sol i el tapa. És així de senzill i també així de difícil. Quan la lluna passa davant del sol, l'eclipsi només es veu com a total des de la part de la Terra on toca l'ombra de la lluna. O sigui, si mireu per aquí, una persona que estigui aquí sota l'ombra de la lluna veurà que el sol està tapat per la lluna. Però alguna persona que estigui més cap al nord, més cap al sud, ja no veurà el sol totalment amagat. O sigui que fora d'una petita banda que escombra tota la Terra, fora d'aquesta banda, cap al nord o cap al sud, un eclipsi total es veu com a parcial. O sigui que la regió de la Terra des de la qual es veu un eclipsi de sol total és molt estreta, molt primeta. S'assembla a una serp, de fet. Els eclipsis de la Lluna són el contrari, no? La Lluna passa per darrere de la Terra i s'endinsa dins l'ombra que projecta la Terra a l'espai. Clar, des del punt de vista de la Lluna, el que veuria la gent que hi hagués allà seria un eclipsi de sol. No? Però des d'aquí, des de la Terra, el que veiem és que quan la Lluna passa per l'ombra de la Terra queda com enfosquida. No? Queda tapada per l'ombra de la Terra, però encara li arriba una mica de llum vermellota. O sigui, es veu de color vermell. Però bé, avui no parlem d'eclipsis de lluna, sinó que són els que hi ha al dibuix de baix, sinó dels de sol. I podem preguntar-nos per què no hi ha un eclipsi de sol cada mes, no? O de lluna. La lluna li fa una volta a la Terra cada mes. Podríem pensar que a cada volta hauria de passar per davant del sol o endinsar-se dins l'ombra de la Terra. Això no passa. No passa perquè la lluna, tot i que acostumem a dibuixar el sol, la lluna i la Terra amb aquestes proporcions, la proporció veritable és molt diferent. Aquí al dibuix d'aquí a sota tenim la Terra i la lluna dibuixades a escala, en proporció correcta amb la seva separació, la distància aquesta de 384.400 quilòmetres en promig. I clar, donat que l'òrbita que segueix la Lluna al voltant de la Terra forma un petit angle amb la direcció cap al Sol, són com 5 graus, normalment el que passa és que quan la Lluna creua davant del Sol sempre passa una mica cap al nord o cap al sud. I el mateix li passa amb l'ombra de la Terra. Gairebé sempre passa o pel nord o pel sud de l'ombra de la Terra i no l'encerta. O sigui, cal que hi hagi una coincidència molt acurada per tal que hi hagi eclipsis de sol i de lluna. O sigui, això no passa ni de bon tros, cada mes. Després esdevé una altra qüestió. Per casualitat, la lluna i el sol tenen quasi la mateixa grandària aparent vistos des de la Terra. Això és una casualitat.
però només quasi, perquè clar, hi ha vegades que la Lluna està una mica més prop de la Terra i de vegades està una mica més lluny. La Lluna no sempre està a la mateixa distància de la Terra. Això vol dir que si quan la Lluna passa davant del Sol està una miqueta més a prop, l'arriba a tapar del tot. I tenim un eclipsi de Sol total. El tapa del tot, però justet. I tenim un eclipsi total, com este que tenim aquí representat, a l'esquerra, no? A baix. Però si quan la Lluna passa davant del Sol està una miqueta més apartada de la Terra, que això passa de tant en tant, depèn de com vagi l'òrbita i de les circumstàncies de cada eclipsi, podem tenir la Lluna tan lluny que no arribi a tocar la seva ombra a la Terra. I en aquest cas el que veiem és que la Lluna queda més petitona que el Sol i tenim un eclipsi anular. Queda a la vista un anell de llum solar, encara. I després, tant un eclipsi total com un de parcial, d'anular, des de regions situades més al nord i més al sud de la Terra es veuen sempre com a parcials. És el que acostuma a passar. Potser heu vist algun eclipsi de Sol, però l'haureu vist com a parcial, perquè total cal que hi hagi cal tenir molta sort perquè te toqui un eclipsi total. La línia on toca l'ombra de la Lluna, per aquí sobre la Terra, o la projecció del vèrtex d'aquest conus d'ombra per la Terra a mesura que la Lluna es belluga, es diu la línia de centralitat. I al voltant de la línia de centralitat hi ha la banda de totalitat. O sigui, aquí tenim aquest mapa per a l'eclipsi del 12 d'agost d'aquest any. Aquí veieu la zona aquesta on diu eclipsi total. Aquesta banda més fosqueta és la banda de totalitat. O sigui, que de tot el planeta Terra aquest eclipsi només es veu com a total des d'aquesta banda que ve des del nord de Sibèria, gairebé el Pol Nord i l'Àrtic, la part est de Groenlàndia, oest d'Islàndia, passa per tot l'Atlàntic nord-est i aquí entra a la península Ibèrica i arriba fins a les Balears. O sigui, cal tenir una sort boja per tal que te toqui un eclipsi total a casa teva. Ja veieu com de primeta és la regió de la banda aquesta, no? De totalitat. I a una banda i altra de la banda de totalitat, en aquesta regió que està com ombrejada, es veurà l'eclipsi com a parcial. O sigui, des d'Alaska, Canadà, el nord-oest d'Àfrica i bona part de la península Ibèrica i d'Europa, aquest eclipsi es veurà com a parcial. I tenim aquest trio d'eclipsis ibèrics, 26, 27 i 28, i aquí veieu que la línia de centralitat de tots tres passa per la península Ibèrica. Per això parlem del trio ibèric d'eclipsis. El 12 d'agost d'aquest any tenim aquest eclipsi que es veu com a total des d'aquesta part de la península Ibèrica que arriba fins a Balears. El 27, la banda de totalitat passa per la regió de l'Estret de Gibraltar, nord d'Àfrica, fins a l'Índic. I el del 28, que és anular, es veurà com a anular des de les Illes Galàpagos allà al Pacífic, nord d'Amèrica del Sud, fins a arribar també a la península Ibèrica a última hora. Podem comentar cada un d'aquests eclipsis. El que ens pertoca aquí a Balears és el del 12 d'agost, del 26. Aquí a l'esquerra tenia la banda de totalitat sencera dibuixada sobre la Terra i aquí a la imatge de la dreta es veu la part que toca la península Ibèrica i Balears. Aquí veieu en blau la línia de centralitat. Des d'aquí el Sol i la Lluna queden perfectament alineats. Passa gairebé per la ciutat de Mallorca, veieu, I cap al nord, gairebé arribant a Osca, i cap al sud, no arriba a tocar Madrid, en rosa està delimitada la banda de totalitat. Per exemple, si mirem Sòria, aquí, prop de Numància, doncs aquí la totalitat durarà, o sigui, el temps durant el qual la Lluna està amagant el Sol per complet, durarà 1 minut i 44 segons, allà a les rodalies de Sòria. Tenim que l'eclipsi començarà com a parcial a les 19:35, començarà la totalitat a les 20:29, acabarà gairebé 2 minuts després, la totalitat, i la parcialitat acabarà a les 21:22, però el Sol s'haurà amagat sota l'horitzó una mica abans. L'eclipsi arriba a la península Ibèrica ja amb el Sol molt baixet, molt proper a l'horitzó. O sigui, veurem aquest eclipsi però a la posta de Sol, un instant abans que comenci la nit. A Castelló, una mica més prop de Balears, aquí a la costa de València.
Doncs aquí tenim un eclipsi que també durarà 1 minut 44 segons i els instants són una mica diferents. I què passa aquí? Per exemple, si considerem les circumstàncies a la ciutat de Mallorca. No? Aquí tenim... això no és 1 minut 368 segons, és 1 minut 38 segons. 1 minut 38 segons. 1 minut 38 de totalitat. Tenim la parcialitat a les 19:38, la totalitat comença a les 20:31, acabaria a les 20:33 i el sol s'haurà amagat a les 20:50. O sigui que tenim l'eclipsi molt, molt prop de la posta de sol. I això s'ha de tenir molt present. Aquí tenim en aquest mapa està sobreimprès el mapa en números vermells quan dura la totalitat. La totalitat dura més, o sigui, el temps durant el qual la lluna està amagant el sol per complet, dura més quan més ens acostem cap a Islàndia, podríem dir, no? I també dura més quan més prop estiguem de la línia central, en blau. O sigui que si marxem cap a Balears, la totalitat dura cada cop menys. Que marxem cap al nord i cap al sud, apartant-nos de la línia de centralitat, també va durant menys l'eclipsi, la totalitat. I així tenim tot un ventall de valors. No? Veieu que a Corunya la totalitat dura 1 minut 14 segons, aquí a Saragossa és 1 minut 24 segons i, clar, a la ciutat de Mallorca, com que és molt prop de la línia de centralitat, la totalitat duraria 1 minut 36 segons. Això pot semblar poc. Podem dir, esteu muntant un embolic de Déu-n'hi-do per a una cosa que durarà només 1 minut i mig. O sigui, és veritat, però 1 minut i mig és una durada normal per a un eclipsi de sol. O sigui, això no està malament. Hi ha gent que fa viatge, o sigui, creua continents per tal de gaudir d'1 minut i mig de totalitat. Ara, s'ha d'anar amb cura, perquè aquest eclipsi esdevé molt baix, molt prop de l'horitzó. I és més, quan més ens apartem del Cantàbric, com més cap a Balears, més baixet estarà el sol a l'hora de l'eclipsi total. En aquest mapa, en números així grocs o taronjosos, tenim l'altura en graus sobre l'horitzó, en el moment del màxim de l'eclipsi. Què és això dels graus? O sigui, podríem agafar un regle graduat en centímetres. Si col·loquem un regle graduat en centímetres a 60 centímetres de la cara, o sigui, a la distància normal d'un braç d'una persona adulta, 1 centímetre cobreix 1 grau sobre el cel, 1 grau. Això vol dir que si a Corunya tenim el màxim de l'eclipsi a 12 graus sobre l'horitzó, això vol dir que si mesurem amb el braç estès amb un regle graduat en centímetres, 12 centímetres per sobre de l'horitzó, allà tindrem el màxim de l'eclipsi, molt prop. Però clar, la cosa empitjora moltíssim si anem cap a Balears. Des de la ciutat de Mallorca, el màxim de l'eclipsi esdevindrà amb el sol només a 2,5 graus sobre l'horitzó. O sigui que si agafem el regle serà 2,5 centímetres sobre l'horitzó. És molt fàcil que tinguem obstacles a l'horitzó, muntanyes, arbres, edificis, o fins i tot si hi hagués una mica de bruma, ho tindríem complicat per a veure l'eclipsi. Per això és molt important triar bé el lloc d'observació. No és suficient que les illes estiguin totes dins, com veieu aquí, estan totalment totes dins de la banda de totalitat. A més, hem de triar un lloc d'observació des del qual, a l'hora del màxim de l'eclipsi, el sol estigui a la vista. En aquest mapa, al qual podeu accedir en aquesta adreça que he copiat aquí, el visualitzador d'eclipsis de l'Institut Geogràfic Nacional, aquí podeu veure el mapa d'ombres. O sigui, quines parts del territori estaran en ombra en el moment del màxim de l'eclipsi. I aquí veieu que tota la serra de Tramuntana, per exemple, si parlem de Mallorca, tota la serra de Tramuntana projecta una ombra que farà impossible veure l'eclipsi des de bona part del nord-oest de l'oest de l'illa. O altres turons i muntanyetes que tenim per aquí faran impossible veure l'eclipsi des de molts indrets de la part oriental de Mallorca. O sigui, s'ha d'anar amb cura. I heu de consultar aquest visualitzador per tal de triar un lloc d'observació des del qual es vegi l'eclipsi que no us agafi en l'ombra, seria una llàstima. O sigui, això s'ha de prendre molt seriosament. Per a qualsevol lloc dins de Balears. La cosa és important. Sobretot, compte amb l'ombra de la serra de Tramuntana. Importantíssim. Per què hem dit que aquest és l'eclipsi del segle? Doncs perquè aquest eclipsi és el
primer des del que vam tenir a Balears el 30 d'agost de 1905. O sigui, fa quant? He fet el càlcul abans. 121 anys fa, de l'últim eclipsi de sol que es va poder veure a Balears. I a més, si mireu aquest mapa, es va veure des de les Pitiüses i Mallorca, però no des de Menorca, el del 1905. I ara no tenim cap altre fins a aquest del 12 d'agost del 26, que veieu aquí en aquest mapa, perquè els altres dos eclipsis ibèrics ens agafen no del tot bé, ho comentaré després. I el proper, quan el tenim? Doncs el 17 de novembre del 2180, d'aquí a 155 anys. O sigui que, veritablement, això ens ho hem de prendre seriosament. És l'eclipsi del segle, com a mínim per a Balears, i aquesta oportunitat no s'ha de deixar passar. L'hem d'aprofitar. Aquí teniu les dates. L'anterior, 30 d'agost del 1905. Tot s'ha de dir, sembla molt, haver d'esperar des del 1905 121 anys fins a l'eclipsi d'aquest any, o sembla molt haver d'esperar 155 anys des del 2026 fins al proper eclipsi a Balears, l'any 2180. Però és poc. Això és tenir sort, perquè el càlcul està fet. Normalment, si tu seus a qualsevol lloc de la Terra, el que vulguis, així un lloc triat a l'atzar, normalment per tal que passi per allà un eclipsi solar, total, cal esperar 380 anys. 380. O sigui que el fet que en un interval de 276, 280 anys, en tinguem 3 de totals a Balears, és bona sort. Tot i així, feu tot allò que sigui possible per tal de no perdre-vos l'eclipsi del 12 d'agost. Podem comentar els altres eclipsis del trio. El del 2 d'agost del 27, que és total també, passa per l'Atlàntic Nord, no arriba a tocar Madeira, passa per la regió de l'Estret de Gibraltar, el Mar d'Alborà, després passa per Egipte, que hi ha el màxim de l'eclipsi al migdia, i passa per la Meca, per la ciutat de la Meca, i arriba fins a l'Índic, no? El 2 d'agost del 27. Aquest no passa per Balears. A Balears es veurà com a parcial. Tenim aquí les dades. Punta Paloma és un cap que hi ha aquí entre Trafalgar i la punta de Tarifa, aquesta punta que hi ha per aquí, prop de l'extrem sud de la península Ibèrica, i a Punta Paloma, doncs aquí la totalitat triga 4 minuts i mig. Un dels eclipsis més llargs del segle XXI. A Egipte la totalitat dura 6 minuts. I, clar, és un eclipsi que esdevindrà en aquesta regió d'Europa i del nord d'Àfrica amb el sol molt més alt. O sigui, també es veurà més bé. No ens hem d'enganyar. Aquest eclipsi és millor que el que tindrem aquest any a Balears. Dura més, es veu el sol més alt, les condicions són, en general, més bones. Com es veurà des d'aquí? Doncs, aquí tenim les dades per a Xerès, de la Frontera, que és un poble que queda aquí a Cádiz, prop del límit nord de la banda de totalitat, no? Queda a la mateixa distància del límit com que Màlaga, capital, per exemple. Aquí l'eclipsi ja dura només 1 minut 50 segons, no està malament, però dura bastant menys, perquè estem més apartats de la línia central, que passa com per Ceuta o per allà. Tenia aquí les dades per a... però es veu que no les tinc. No les he copiades en aquesta presentació. A veure si les tinc al... Un moment, però això val la pena comentar-lo. Potser les tingui aquí. Potser les tingui per aquí. Crec que les vaig afegir al Castelló. Aquí. Aquí, sí. A Ciutat, no? A Ciutat de Mallorca, l'eclipsi del 27 no és total, del 2 d'agost, del 27 és parcial. És un parcial molt profund. Això val la pena també veure, Si decidiu no viatjar a la regió de l'Estret i el voleu veure des de casa vostra, serà un parcial molt profund. És totalment diferent a un total. L'espectacle no té res a veure, però també val la pena mirar-lo. La parcialitat començarà a les 9:50 del matí i acabarà la parcialitat a les 12:13, amb el màxim a mig camí, allà al voltant de les 11 del matí. I després tenim, aquí tenim la durada de la totalitat a diferents indrets de la regió de l'Estret. I després tenim l'anular del 26 de gener del 28. Un eclipsi anular és menys atractiu que un eclipsi total. A més, aquest esdevé al gener. La probabilitat que hi hagi mal temps és molt més alta. I, d'altra banda, també esdevé a la península Ibèrica i Balears amb el sol molt baix. O sigui, ho tenim tot en contra. Qui vulgui mirar-lo,
doncs que ho intenti, ja veieu que arriba a Balears, però toca una miqueta, no arriba a la ciutat de Mallorca, toca una miqueta a Mallorca, però si de cas podria tenir sentit intentar mirar-ho des de les Pitiuses, d'Eivissa, Formentera. Aquí tenim les dades per a Còrdova, que passa l'eclipsi i la línia de centralitat, com veieu, per la línia Sevilla, Còrdova, Albacete, València. I a Còrdova l'anul·laritat dura 7 minuts, 13 segons, és llarg, però és anular, no és la mateixa categoria que en total, és molt diferent. Però també amb el sol molt baix. Fixeu-vos que l'anul·laritat acaba a les 18 i a les 18:30 s'amaga el sol, des de Còrdova, en aquest moment. Des de Vila, la vila d'Eivissa, on sí que hi arriba aquest eclipsi com a anular, l'anul·laritat dura només 3 minuts 25 segons, la parcialitat començarà a les 17:40, l'anul·laritat a les 17:55 i acaba l'anul·laritat a les 18. Però a les 18:08 s'amaga el sol. O sigui que és un eclipsi que esdevindrà amb el sol extremadament baix. Qui el vulgui mirar haurà de cercar a Eivissa un lloc que miri més aviat cap a l'oest i tenir molta sort que no faci mal temps. L'eclipsi bo és el del 26. Aquí tenim l'alçada sobre l'horitzó a diferents llocs de la península Ibèrica i de Balears i ja veieu que des de Vila, aquí a Eivissa, el centre de l'anul·laritat agafa amb el sol només 1 centímetre, amb el braç estès, només 1 centímetre, sobre l'horitzó. O sigui, baixíssim. Es pot intentar mirar, i val la pena. Però no us heu de perdre l'eclipsi d'aquest any, que és el bo per a Balears. Podeu descarregar aquesta aplicació gratuïta i sense spyware ni res, feta per Eduard Massana, de la Universitat de Barcelona, Eclipse 2.0, i així podreu consultar les condicions de l'eclipsi al vostre lloc. Però no oblideu, anar a la pàgina de l'Institut Geogràfic Nacional per a cercar també si el lloc triat és o no a l'ombra en el moment de l'eclipsi. Això no us ho dona l'aplicació Eclipsi 2.0. Això ho heu de mirar a l'aplicació aquesta del mapa d'ombres de l'Institut Geogràfic Nacional que he donat abans. Com mirar els eclipsis? Doncs hem d'anar amb molta cura. O sigui, sempre hem de dur una protecció als ulls mentre es vegi alguna part del disc solar, per poc que sigui. O sigui, que les fases parcials, com teniu aquí, fases parcials d'un eclipsi total de sol, s'han de mirar amb protecció als ulls. I només la fase total, si us toca la totalitat, i a l'eclipsi del 26 sí que tenim totalitat a Balears, només durant la fase de totalitat es pot, de fet jo diria que s'ha de fer, s'ha de mirar sense protecció. Així que parcialitat i anul·laritat, sempre protecció. O bé observació indirecta, que també es pot. També convé, això, molt sovint ens ocupem molt de recomanar protecció per als ulls i ens oblidem de protegir també la pell. Estarem molta estona sota el sol per tal de mirar els eclipsis, sobretot durant la fase parcial. O sigui que ens hem d'aplicar crema solar. I després per la visió directa s'han de fer servir ulleres d'eclipsi, homologades. Aquestes les venen a molts comercis i sospito que l'observació del sol que fareu a continuació veureu moltes maneres de mirar el sol, probablement també tingueu l'oportunitat, suposo, de provar ulleres d'eclipsi com aquestes. Si estan homologades, ho ha de dir, que compleixen la norma ISO 123U22, i això garanteix que són absolutament segures per a mirar directament el sol, com estic fent jo aquí en aquesta foto amb les meves amigues Maria i Trini. No feu servir remeis casolans. No feu servir ulleres de sol normals. O sigui, això, ulleres de sol normal, això, no. D'acord? Mai. Mai més. Ulleres de sol normal per a mirar eclipsis de sol. No feu servir radiografies velles. No feu servir fotografies, o sigui, pel·lícula fotogràfica antiga velada. No fumeu vidres. No s'ha de fumar tabac, però vidres tampoc. No fumeu. Res. Això no garanteix res. No feu servir disquets informàtics vells. Hi ha gent que ho fa. Això és molt perillós. I no mireu el sol reflectit a vidres o a l'aigua. Això tampoc no garanteix una atenuació suficient de la intensitat de la radiació. Ulleres d'eclipsi homologades. Només això. I després hi ha recursos indirectes. Podem veure uns quants. Això és un tub de cartró on hem tapat un extrem amb paper d'alumini i hem posat aquí un foradet fet amb una agulla. Hem fet un foradet. I a l'altre extrem posem un tros de paper vegetal. Això fa l'efecte de càmera fosca. L'efecte de càmera fosca és un foradet i una pantalla i es projecta tot allò que hi ha a l'exterior, es projecta invertit.
a l'extrem oposat. De manera que podem fabricar aquesta càmera fosca amb un cartró i podem mirar les fases parcials projectades d'aquesta manera. És molt didàctic i molt divertit fabricar l'aparell aquest. Podem fer l'efecte càmera fosca amb qualsevol forat. Amb el foradet entre els dits de les mans es poden projectar eclipsis a un llençol blanc. O amb els cabells, qui en tingui, clar. Jo ara ja no podria fer això, que vaig fer l'any 2005. O els foradets que queden entre les fulles d'un arbre. Permeten projectar l'eclipsi repetit. Això és un eclipsi anular de l'any 2005. Repetit sobre un llençol blanc. O si teniu arbres molt alts, sobre el terra arriben a projectar també imatges per efecte aquest de càmera fosca, imatges sobre el terra. Aquí també teniu la fase d'anularitat de l'eclipsi aquest del 2005, projectat per uns arbres que eren molt alts, de 15 metres d'altura. Ja veieu que teníem imatges de l'eclipsi de la grandària d'una roda d'un cotxe. Això és molt cridaner. I també això és un clàssic. Fer servir qualsevol cosa que tingui foradets et permet projectar imatges de l'eclipsi en fase parcial. Fins i tot un mirall. Un mirall petitó permet reflectir la imatge del sol a una paret que estigui a l'ombra llunyana i veure allà projectada la imatge del sol mig eclipsat. També es poden fer servir telescopis, però ull, un telescopi apuntat al sol requereix personal especialitzat. A l'observació solar que fareu després tindreu gent que sap com fer això de projectar el sol amb un telescopi i s'ha d'anar amb molta cura. Ja us indicaran quines precaucions s'han de prendre per a no fer malbé ni el telescopi, ni cremar res, ni cremar-se, no? La pell, els ulls o el que sigui. O sigui, això hi ha maneres de fer-lo. Hi ha també telescopis dissenyats específicament, com el SolarScope, per a projectar la imatge del sol a una pantalla, amb molta més qualitat que amb l'efecte de càmera fosca. I ja veureu que els telescopis amb els que podeu mirar el sol ara van equipats amb filtres frontals, filtres solars homologats frontals. S'ha de conèixer el material i s'ha de saber què s'està fent. Aquí a la meva germana Maite mirant l'eclipsi del 2005 amb un telescopi equipat amb un filtre solar frontal que sembla paper d'alumini, però no, és una altra cosa. És un filtre especial dissenyat específicament i homologat per a l'observació solar. Aquesta mena de filtres es poden acoplar també a prismàtics i permeten una visió binocular molt agradable també de l'eclipsi durant les fases parcials. No sé si en tindreu cap ara aquí de prismàtics amb filtre, però bé, telescopis segur que sí. I bé, amb això crec que us he explicat com serà el trio ibèric d'eclipsis, com serà l'eclipsi del segle, el que ens toca aquest any, 12 d'agost del 26 a Balears, amb el sol molt baixet, però espero haver-vos convençut que és una oportunitat que no es pot deixar passar. I entre l'organització de l'esdeveniment aquest del trio d'eclipsis a Espanya, la Comissió Científica Assessora del trio d'eclipsis amb el nostre links i tota la gent que sap astronomia a Mallorca i que ha organitzat tota la moguda de filet d'or, la SERP, procurarem això, fer de la natura i de la ciència aquesta oportunitat, en la que gaudirem uns més que altres, jo penso fer-ho, divulgar i sobretot que sigui una experiència inoblidable. O sigui, que tothom que vegi l'eclipsi aquest des de Balears aquest any, que ho expliqui durant tot el temps que queda d'aquí a l'any 2180 i que ho expliqui amb alegria, com el dia en què va veure un espectacle especial i no com el dia en què es va fer malbé els ulls. S'ha d'anar amb cura, però ens podem preparar. Si ens preparem, tot anirà bé. Moltes gràcies. Moltes gràcies, David, per tota l'explicació. I per cert, també volia donar les gràcies a en David i volia dir, com ell ha comentat, era el coordinador de la divulgació de la Unió Astronòmica Internacional i no sabeu el content que me va fer quan ens van anunciar ells que havien aconseguit aquesta fita, no tenir una estrella en el exoplaneta d'escultura de les illes. Llavors, moltes gràcies, David. Ha estat un plaer tenir-te aquí. I ens veurem per a l'eclipsi, perquè com he dit, penso veure les de Mallorca, des d'Ariany. Perfecte. Espero que el puguem disfrutar molt. Segur que sí. Gràcies. Continuem en contacte. Moltes gràcies. Adéu.
I ara també volia anunciar que acabem les votacions. A partir d'ara començarem el recompte de vots i mentrestant fem el recompte tenim normalment una lectura de rondalla. Sol ser a filet d'or, però com tenim aquest esdeveniment tan especial que és l'eclipse de sol, que vos ha explicat també en David Galadí, enguany mos contaran la filla del sol i de la lluna. I ve a contar-nos-la una actriu molt especial. L'any passat la van tenir nosaltres en els teleots, ens va salvar la vida. I ella ha contat rondalles per tota Mallorca i els conta no només les nostres rondalles, també vi que conta contes d'altres llocs d'Europa, si no recordo malament el flautista de Hamelin. I no només d'Europa, sinó que fins i tot se n'ha anat per Senegal i conta contes de Senegal. És una obra ben bonica, jo m'agradaria veure-la, no sé si encara la fas, però m'encantaria. I bé, vull donar la benvinguda a Ana Margalida Mengual. Bon dia i primer de tot, com ha presentat Sant Sebastià, soc Ana Margalida i m'agrada molt contar contes, històries, rondalles, llegendes, narradora oral i actriu. I avui estic convidada a contar rondalles. Sempre vaig amb aquesta maleta i en qualque coseta que trobaré. A veure, què trob? Ui, ui, ui... Trobaria aquestes rondalles mallorquines de tota la vida. I en aquestes rondalles Narendó, en Joanet de la Gerra, a veure per aquí, tres al·lotes fines, en Toni Garriello, o na Joana i la fada Mariana. Totes són rondalles fantàstiques. I avui mos du aquí la de la filla del sol i la lluna. Anem a veure amb aquesta rondalla, ja que estem amb aquest eclipse. Això era i no era el sol i la lluna. El sol i la lluna tingueren una filla. Ja vos podeu imaginar. Una filla preciosa, guapa, fina i guerrida. El sol i la lluna estaven ben contents, però vos he de dir que aquesta al·lota volia anar amb son pare i sa mare a passejar i a rodar món. I aquesta al·loteta bé anava i li deia a sa mare: «Mo mare, jo vull venir amb tu. Pensa, tu no duraries res, saps que és de llarga la volta. Ai, mo mare, jo ja som gran i vendré amb tu i si te dono sa mà, me podràs dur. No diré res, no remullaré. Ai, com si no te conegués. Ai, no i no». Però aquella al·loteta, la filla del sol i la lluna, ja vos podeu imaginar, va insistir tant i tant i tant que sa mare, aquell dia que anava a partir, li va dir: «Au, vinga, passa endavant». Aquella al·loteta va agafar la mà de sa mare. Però, com vos podeu imaginar, quan feia una estona que caminaven, aquella al·loteta ja no podia pus. «Mo mare, què ha estat?» «Ai, és que camines molt aviat. Ja t'he dit que no podia tornar enrere ni fer més poc que havia. Som la lluna i he de donar tota la volta.
Ai, però ja no puc més. Vinga, no remullis. I m'és igual si els peus te fan sang. T'he dit per endavant. No puc tornar enrere. Aquella aldoteta bé que va remullar, fins que sa mare se va aturar i diu: ai, no la m'has feta que no la me pensàs. Ja ho deia jo, que t'havies de quedar. Però i ara a on deixarà aquesta aldoteta? I a vorir demà hi va trobar una platja amb una aigua clara. Au, idò, te deixaré aquí. I mira, una estona vendré jo i una estona vendrà ton pare i cada dia te vendrem a veure. I també tens els cosins, els estels. Però i on viuré? Ara ho veuràs. La lluna li va fer una caseta blanca a vorera de mà i aquella loteta va quedar a viure en aquella caseta. Adéu, ma mare, adéu. Cada dia, a hora o altra, passava la lluna o passava el sol. I aquella loteta se preocupava si un dia estaria ennigolat i no els podria veure. Però la lluna li deia: no has de passar ànsia, que en aquest redolet no s'hi posaran mai núvols. I així va passar el temps. Aquella loteta brodava a vorera de mà i bé que brodava i esteia la mar de bé. Cantava, tenia la mà i no li faltava de res. Un dia, però, se va acostar un cavall i en aquell cavall hi anava el rei. El rei havia sortit a caçar. De dalt de tot de la muntanya, allà baix, a vorera de mà, va veure aquelles casetes blanques que no havia vist mai. Bé, que deu ser allà, no m'hi havia fixat mai. D'on han sortit aquelles casetes blanques? El rei, a poc, s'hi va anar acostant i quan s'hi va acostar va trobar aquella lota. El rei la va trobar molt guapa. Oh, i qui ets tu? Què fas per aquí? Ah, jo visc en aquesta caseta. Però sei, senyor rei, que voleu un tassonet d'aigua. I no vos diré que no. Un tassó d'aigua fresca ja m'aniria bé. Aquella loteta diu: ala, povalet d'aigua, tira't a la cisterna, agafa aigua i du-la al rei, que en vol de fresca. Mare meva, allò va ser com a bruixeria. El povalet va fer allò que li havia fet aquella loteta. Au, senyora, ja teniu l'aigua damunt la taula. El rei no s'ho podia creure. Va beure aigua, ja ho crec, que és de bona. Senyor rei, que no teniu talent de res. Voleu menjar qualque cosa? No. Sí, seis. No vull que digueu que vareu venir a casa nostra i que només vareu beure un tassó d'aigua. Bé, idò, que voleu una mica de peix frit. I no vos diré que no. Aquella loteta va començar: carbonet, posa't en el foc. I el carbonet s'hi posà. Senyora, ja hi som! Bufador, bufa! I el bufador s'hi va anar i bufar. Senyora, ja he bufat. Pelleta, posa't damunt el foc. I la pelleta se posava damunt el foc. Ja hi som, senyora. Citriet d'oli,
posa una mica d'oli a dins la pelleta. I el citriat anava i posava oli. Ja n'he posat, senyora! Aquell oli en el foc a l'instant va ser calent i ella s'hi acosta i posa la mà a dins la pella. Quan va posar la mà dins la pella, varen veure allà 4 pagells i 4 molls. Quins peixos! Els va fregir ben fregits i després, pelleta, 2 peixos a la taula. I allà, a la taula, s'havia parat com no hi haguéssiu vist mai una taula parada. Unes bones estovalles, una copa, el plat i els coberts. El rei va quedar meravellat. No podia donar com aquella lota ho havia fet. El rei se va menjar el peix i va ser boníssim. Ja me direu qui sou? No vos puc dir qui som, si no ja sabríeu de més. Ai, el rei pensava, ja me sap greu, perquè jo som casat i tenc reina, però si no tingués reina, me casaria amb aquesta loteta. Saps que és de guapa i que bé que ho fa? El rei se'n va anar cap a palau. Adéu, loteta, moltes gràcies. I se'n va anar. Aquella loteta va quedar en aquelles cases blanques a vorera de mar i brodant. El rei arriba a palau i quan arriba li diu a la reina: saps què m'he trobat? Una aldota que viu en unes cases blanques just a vorera de mar. I no t'ho creuràs. I el rei li va contar tota l'endemesa. La reina heu de creure i pensar i creure que se va posar gelosa com un dimoni. I li va dir al rei que no és tanta cosa, jo també ho sé fer. I la reina se n'entra dins la cuina i en 2 crits va treure de fora les criades. Au, vinga, per amunt, que avui cuinaré jo. La reina se n'hi va. Au, vinga, Foquet, posa't en marxa. No, el Foquet no se va posar en marxa. Bé, perquè és la primera vegada he de practicar. Pelleta, posa't damunt el foc. La pelleta no se va moure. Ai, és que no creu, Bé, perquè és la primera vegada. La posa damunt el foc. Citriet, posa oli a la pelleta. El citriet no se va moure. Així que la reina ho va haver de fer tot ella. Quan el foc va encalentir bé l'oli, les criades ja li varen dir: Majestat, això ja està. I la reina se'n va ensamar i posa la mà dins la pella. Una bona cremada se'n va dur, i crits, i renou, i la mà tota bofegada. Ai, això és maleït! Ja t'ho deia jo. La reina, passat un dies, la ferida descremat va anar pitjor. I heu de creure i pensar i creure que la reina, a no res, va ser morta. Ara el rei havia de trobar una reina. El rei va pensar en aquella loteta. Ai, si conegués aquella loteta, o si sabies de qui es fia, però si no ho sé, no m'hi puc casar. Va passar un any i no va trobar el lota que li agradàs per reina. Així que va claudicar i quan els nobles li varen dur una dona, una altra reina, va dir, i doncs sí. I així va ser com el rei se va casar.
Tan, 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 tan. Passaren uns dies i el rei li va picar a veure si aquella lota encara vivia a les cases blanques. I en l'excusa d'anar a caçar, se n'hi va. Però aquesta vegada s'hi acosta a poc. La veu a ella que està filant i està brodant. Bon dia. I de susto, en aquella lota, pum, li va caure el tamboret a dins la mà. Però, i ara què faràs? Aquella lota no en talla pus i diu, res. I crides Guivenetet. Guivenetet, vine aquí i té en sa mà. El Guivenet hi va i li talla sa mà. Maneta, tira't a la mà i agafem el tamboret. I sa mà se tira la mà i li treu el tamboret i li du per amunt i se torna a col·locar. Ui, ja me diràs com has fet això. Res, senyor rei, això no és res. Bon Jesús, mare meva, que valeu res. El rei no se'n podia fer creus. Però, en despedir-se, ja m'agradaria saber qui ets. De qui et fia? Ui, això, no ho podeu saber. No. Mo mare és blanca, mon pare és ros i jo visc aquí. Però el rei no hi havia manera. El rei se'n va anar cap a Palau. Adéu. I ja vos podeu imaginar. Tenia foc dins les sabates per no contar a la reina. Saps què m'ha passat? Que m'he trobat una loteta que li ha caigut una cosa dins la mà i saps què ha fet? S'ha tallat la mà que va anar a cercar. Jo no havia vist mai una cosa així. La reina se va posar gelosa com un dimoni i ella també va voler provar sort. Ja. Això no obstant, jo també, què ho puc fer? La reina s'acostà dalt de tot de la torre, on hi havia un penya-segat i a baix de tot la mà. I se lleva el penjaroi, plop, i el tira. Au, ara veuràs. Guivenetet, té en sa mà. El Guivenetet no se va moure. Ai, aquí, Guivenet, és perquè encara no ho ha fet mai. És la primera vegada, La reina agafa el guinevet i sí, ras, se talla sa mà. Au, vinga, mà, a cercar el penjaroi. Sa mà no se va moure. La reina l'agafa i pum, tira. Ai, per aquella mà no va tornar en el penjaroi. Just que la reina sense mà va començar a desangrar-se i sang. La varen haver colgar dins el llit. I heu de creure i pensar i creure que aquella reina prest li va fugir les ganes de menjar, de xerrar i res, en no res, se va morir. Ai, el rei s'ha de tornar a casar, li diuen els nobles, perquè aquesta darrera reina tampoc li ha donat fills. Au, vinga. El rei pensava en aquella loteta, però no sabia qui era i no s'hi podia casar si no sabia qui era son pare i sa mare. Així que el rei tenia un pla. Se'n va anar ben de matí cap en aquella caseta blanca. Va esperar que ella sortigués de la caseta per ell entrar. Entra i se fica dins el rebost. Allà, dins el rebost, va trobar el cetrí i el va agafar ben fort. Ara veurem què farà.
Aquella lota bradava vorera de mà i li va entrar una mica de llana i va dir, ui, ja és hora de sopar. Podria fer unes bones sopes? Au, vingui, llibenetet. Té ajo a verd, i all, i una mica de tomàtia, i bledes, i aquell llibenetet... Vinga, un bon sofregit a dins la pelleta. El foc també s'havia encès. I en no res, allò ja va fer glac, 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 i sopes fetes. Ara ja era hora de menjar, però s'havia anat posant el sol i ja començava a fer fosca. Així que el llumet li va dir, senyora, senyora, estic a punt de pagar-me si no me posau oli. I aquella lota, ai, i d'oci, si triat, vine a posar oli en el llumet. Parat la tri, no sortia. I el llumet tornava. Senyora, senyora, que s'apaiarà, que m'apaiaré. Dui'm una miqueta d'oli. I ella tornava a dir, si s'atri, vés a posar sol en el llumet que s'apaiarà. Parat s'atri, no se movia. El s'atri el tenia ben agafat el rei. Així que el s'atri no podia partir. Aquella lota, ben enfadada, se'n van al portal de la casa per pegar dos crits cap en el rebost. Ai, s'atri, per fet que som filla del sol i la lluna, t'he dit que surtis més aviat que de pressa. I aquí el rei va sortir amb una gran rialla. Ara ja sé qui ets. Ets la filla del sol i la lluna. I ara sí que me podré casar amb tu. I així va ser com el rei se'n va anar a Palau a donar la gran notícia de que se casaria amb la lota més guapa i més guerrida i més fina que hi havia tota la contrada. I sí, se varen casar i varen fer unes noces de pinyol vermell. I tant! I el sol i la lluna sempre varen beneir aquell palau on mai hi va ploure, perquè hi havia la seva filla que havia de veure el cel, a son pare i a sa mare i els cosins als estels. I encara som vius si no som morts i en el cel ens vegem tot plegats. Amén. I aquesta ha estat la rondalla de la filla del sol i la lluna. Com podeu veure, és com a màgica i té que veure un poquet també amb això de l'eclipse. Veiem com tenien... Digueren fer la filla a un eclipse, quan se digueren topar, també. Podria ser, o no? Molt bé, moltes de gràcies i fins una altra. I ara tenim l'entrega de premis. Voldreu saber qui és que ha quedat en la menció artística, la científica i la votació popular. Molt bé. No sé si poden connectar amb els membres del jurat. Bé, moltes gràcies per estar per aquí. Amèlia, Belén, Albert. M'imagino que ja teniu els resultats. Sí, ja ho tenim tot. Perfecte. I doncs, si voleu, podem començar en la menció artística. Els qui rebeu els premis, per favor, pugeu un altre pic per aquí, si voleu dir unes paraules. I primer de tot, també, per entregar aquest premi, voldria presentar en Marc Cantallops, que és un dels socis de l'editorial Dino Dolents. Un aplaudiment, també, per ell. No, en Mateu després.
Ja bé. Com us deia, podem començar amb la menció artística. Molt bé, jo m'encarregaré de la menció artística. He de dir que la selecció ha estat molt difícil, com ha dit Sebastià abans. Vull destacar la gran qualitat artística dels treballs presentats. Heu fet ús d'imatges reals, de vídeos, també d'il·lustracions fetes amb intel·ligència artificial i heu combinat tot amb molta cura, molta imaginació i un gran sentit estètic. Per això la decisió no ha estat fàcil, però bé, hem pres una decisió. I ara que sé que esteu ja esperant impacients el resultat, vos anuncie els treballs premiats dins la menció artística. En tercer lloc ha quedat Les ombres d'Esvedrà. El segon lloc és per a Ses Pageses. Ses Pageses. I el primer lloc l'ha guanyat El so de la terra. Per favor, pugeu. Podeu pujar tot el grup. Sí, un joc per hom. Són 4. Sí, un per hom. Voleu dir qualque cosa? Espera'm, posa el micro en marxa. Se sent el micro? Perfecte. Li volem donar les gràcies al nostre professor de matemàtiques i física i química, Miguel Ángel. I també a Xisco, que ens ha ajudat molt i pues això. Moltes gràcies. Moltes gràcies. I ara podem començar amb la menció científica. Abans, els premis de la menció científica serà per cada alumne del grup un telescopi de National Geographic i també una llicència de fotopills que servirà per orientar-vos i per fer una observació astronòmica més enfocada. Llavors, si voleu, podeu començar amb els premis de la menció científica. Molt bé, doncs també ha estat difícil. De fet, tenim un empat a la segona posició entre El so de la terra i Les ombres d'Esvedrà. I el grup guanyador ha sigut Els pescadors. Enhorabona. A Eivissa esperam que estigueu contents del vostre resultat. Vos en recordareu del vostre professor de Santa Maria. Vull fer l'entrega de premi a en Santi. Moltes gràcies. I no sé si vol dir qualque cosa. Esperem un segon. Si realment estan... Bé, em dia... No, només donar les gràcies a Sebastià per permetre participar en aquest event i, òbviament, donar les gràcies a en Juan Fran i els seus alumnes que han fet una bona feina. Moltes gràcies, Santi. I ara ens queda el premi principal, que és el de la votació popular. Aquí heu estat vosaltres els que heu triat qui s'enduia els premis.
Per entregar el premi tindrem en Mateu Nadal, el regidor de Cultura de l'Ajuntament de Santanyí, que entregarà una col·lecció completa de les rondalles mallorquines. Per favor, Mateu, sí. Un aplaudiment. Si vols, sí. I doncs bé, jurat, si voleu, podeu començar a dir els premiats d'aquesta votació popular. Molt bé, Sebastià. Sembla que me toca a mi donar els resultats d'aquesta votació. Hem rebut 366 vots en total i en tercer lloc ha quedat les pageses. Sí, en segona posició, les ombres del Vedrà. I, finalment, el que tots esperau... Redoble de tambores... Això jo no entenc, però... En primera posició, els pescadors. Aquella, Santi... T'haurem fet fer feina, t'haurem de posar en nòmina. I doncs bé, no sé si vol dir res més. Sí. Moltes gràcies. No, espera, per acabar, farem una fotografia amb els premiats. Bé, despediríem primer els membres del jurat. Moltes gràcies a tots per haver estat aquí. Un aplaudiment. I si podem posar els eivissencs, a Santa Maria d'Eivissa, doncs ens farem la foto tot plegats, també. Moltes gràcies a tots. I bé, moltes gràcies a tots per assistir en aquesta edició. També un aplaudiment per tots, sí, gràcies, moltes gràcies, sí. I per acabar, volia fer un fort agraïment a tots els nostres patrocinadors, tant l'Ajuntament de Santanyí com Dina Ludens, a totes les associacions astronòmiques, a totes les associacions culturals, als membres del jurat dels diferents centres d'investigació i universitats, també les associacions astronòmiques i, per suposat, a tots els centres educatius que tant alumnat i professorat ha fet possible aquest esdeveniment avui aquí. Moltes gràcies a tots. Un fort aplaudiment per tots. I per qui podeu quedar, encara tenim dues activitats més. Avui a baix, en el Col·legi Virgilià, tenim els rondallers de l'espai, que veureu la mostra d'art, també podreu llançar coets i jugar en el joc de taula de les Illes Balears. I avui vespre, en el Talet de Nova, a Cala Llombars, tenim visita i taller arqueològics. Na Margalida tornarà a llegir una altra rondalla, aquest pit de gegants, una petita picada a la fresca i mirarem les estrelles. Moltes gràcies a tots. Fins l'any que ve. Gràcies. Moltes gràcies.